Doncs en aquest grup la recerca és sobre els principals trastorns mentals que es donen a nens i adolescents. Està constituït sobretot per psiquiatres i psicòlegs i són unes edats molt importants perquè és la major part de trastorns en adults, l'inici pot ser a la infància i l'adolescència. Per això són les edats millors per detectar, per prevenir, per actuar. És molt important la col·laboració amb altres disciplines, és a dir, fem una recerca que intentem que sigui molt translacional, col·laborem amb grups de recerca, de genètica, d'imatge, d'immunologia, de cara a combinar aspectes que poden ser predisponents, tant de tipus més genètic com ambiental, amb altres aspectes de poder obtenir tractaments millors, tant de tipus psicològic com psiquiàtric. Els principals trastorns amb què centrem la recerca són els més greus, com a servei de psiquiatria i psicologia infantil d'un hospital amb una elevada complexitat, doncs abordem trastorns psicòtics, tant del tipus de l'esquizofrènia com del tipus bipolar, trastorn de la conducta alimentària del tipus de l'anorèxia nerviosa o bulímia nerviosa, trastorn obsessiu-compulsiu amb trastorn per tics i trastorn de l'espectre autista. Aquests serien poder els principals trastorns a les que centrem la nostra recerca. Col·laborem molt, com he dit, a nivell de grups bàsics, però també a nivell internacional. És molt important que ampliem les mostres, que els resultats siguin el més fiables possible, amb la qual cosa, amb tot el que és genètica, imatge i fins i tot immunologia, intentem sempre que sigui una recerca molt col·laborativa, tant a altres grups de l'estat espanyol com a nivell internacional.